Entre empentes i rodolons s'ha disputat el gran partit de futbol de Cans contra Ovelles. El camp de futbol de Can Duran ha estat l'escenari perfecte per allotjar un duel que, més enllà de ser competitiu, vol demostrar l'esperit de la festa major de Can Ovelles, la unió del poble. Un enfrontament organitzat per l'entitat canovellina Xarxa en Rosa. La institució, a banda de voler donar-se a conèixer, acompanya les dones després de superar un càncer i les ajuda a reincorporar-se a la vida laboral. Avui és una part de les activitats que es fan durant la festa major d'aquí de Canovelles. Jo crec que és l'activitat més familiar, on s'ajunta una miqueta, jo crec que la part de l'esport, la part del passar un matí en família. Són 4 pilotes de futbol americà i hi ha moltíssima gent en el camp. Hi ha 2 equips, els Cans i les Ovelles, i llavors juguen sense tocar les pilotes. No es poden tocar les pilotes amb les mans, només amb els peus. I a més li afegeixes la quantitat d'aigua i fang que s'està fent a la pista. El gran partit de futbol és també una gran activitat familiar, on grans i petits competeixen ja no només a veure qui marca més gols, sinó a veure qui arriba més brut a casa. Un enfrontament on cap colla surt guanyadora, sempre acaba en empat i també, sempre amb tothom, empastifat. L'important, però, és gaudir d'una gran jornada festiva sense prendre mal. El caòtic partit sempre acaba igual, Sempre empatem i es mullem, es posem fins al cap de l'ou, de fang, d'aigua i bé, com sempre. Passar-s'ho bé i no fer-se mal. L'important és no fer-se mal perquè alguns sí que anem una mica forts i anem de cara pensant que és un partit de futbol de veritat i no és pas això. Aquest gran partit de futbol és molt peculiar perquè lluny de competir amb una pilota hi ha 4 esfèrics de diversos esports. Des d'una pilota de futbol americà, passant per una de tennis i arribant a la clàssica de futbol, el gran partit ha acabat sense un guanyador. Somriures, gols, fang i suor han acompanyat un enfrontament que celebra la germanor entre Cans i Ovelles.